Així serà el futur parc de recerca creativa ubicat a l'antic canòdrom de la Meridiana, un espai pioner on les idees creatives es convertiran en nous serveis i productes que arribaran al mercat i està previst que entri en funcionament abans de l'estiu. Els emprenedors culturals hi tindran un munt d'eines per crear el seu projecte, per definir el seu model de negoci, per trobar finançament o per crear una nova empresa. L'edifici de dues plantes i 1.300 metres quadrats inclourà un auditori i aules de treball a la planta baixa i el primer pis tindrà aules d'assessorament per a emprenedors. Ajudar creadors, artistes, emprenedors a analitzar si la seva idea pot ser un projecte innovador en futur, a definir el concepte, a definir el model de negoci, el pla d'implantació, a trobar inversors. El Parc de Recerca Creativa neix amb una doble vocació, de mirar cap enfora i en aquest sentit col·laborarà amb altres centres similars de Nova York o París, alhora que serà un espai dinamitzador pel districte de Sant Andreu. Es construiran nous equipaments de barri que inclouen a més d'un gran parc, un centre esportiu, un centre cultural i una escola bressol.